Som de Barcelona. Jo vaig néixer en un barri humil, que és el barri de Sants, i en el que he estat vivint tota la meva vida. Soc infermera, he estat treballant 41 anys a l'Hospital de Sant Pau, fins que em vaig poder prejubilar, i ja l'últim any que treballàvem vam pensar que era una bona opció començar a adaptar-se i a vindre aquí a créixer i a viure. Sí, jo també d'una barriada més humil que la d'ella encara, del Turó de la Peira. Ella em va tirar ja cap al seu barri, vaig anar cap a Sants. A Sants hem estat pràcticament tot el reste de la nostra vida, hem estat allà. He estat aproximadament també uns 41 anys sempre en departaments comercials, fins que, com la Pilar, hem tingut l'oportunitat de poder-nos vindre cap aquí i gaudir. Tu, com 50 anys que vinc per Creixell, primer Creixell l'he vist quan eren 300 i pico d'habitants. Un poble que té serveis, que és més tranquil, que és una miqueta com un barri. Jo estava acostumada de petita a viure a Sants, que era una barriada que podia jugar al carrer, i és una miqueta retornar a allò que havies tingut quan eres petita. Molt a gust, molt identificats, però el viure no té color Creixell en Barcelona. Suposo que ens ha passat a molts dels que estem, d'aquests quasi 4.000 persones que estem avui a Creixell. La majoria de tots som de fora perquè sabem apreciar com es viu ara a l'actualitat i com podem arribar a viure en un futur. I esperem que això sigui una cosa que nosaltres també puguem canviar una miqueta. Que quan vam néixer ja érem animalistes. A mi l'amor als animals ja hi va fondre el meu pare i només els vam caçar, ja vam agafar un gat i un gos. I quan s'acostava ja el temps de jubilació ens vam implicar més. Jo crec que els nostres gossos ja els coneix tot el poble, perquè són una mica cridaners. Tenim dos gossos que, encara que semblin de raça no ho són. Un és un mastín barrejat i l'altre és un border collie, però que tampoc és pur, que van sortir de dos protectores diferents. Que no fa falta criar cap gos ni això, que ja hi ha molts gossos i que tenim que agafar els que estan abandonats i que ningú vol. Jo penso que dins del poble en aquests moments n'hi ha moltes coses que s'estan fent bé, però nosaltres el que hem vist és que realment es poden millorar moltes altres. I una de les candidatures que vèiem amb més ganes, hi ha una implicació i potser és una miqueta més potent que altres candidatures. Penso que aquí ens hi trobaríem més a gust, no? Amb el tema de ser una miqueta, en aquest sentit, anem a dir, entre cometes, una miqueta més guerrilleros, no? Però sí que ens donava la sensació de que si ens implicàvem en capgirar Creixell, podem fer més coses, Terra de fraternitat, és el poble qui governa.